en aquesta taula, especialistes i desitjant transmetre-us un tema que creiem que és molt més important del que inclús en general se li dona com importància, que és el turisme. El turisme té una denominació moltes vegades que passa desapercebuda com a tal en els àmbits tècnics com el que ens trobem. Quan nosaltres amb en Salvador, a qui li agraeixo moltíssim tot el que ha fet a través de la comissió nostra d'enginyers de les administracions públiques, vam començar a preparar el tema d'avui fa pràcticament un any, 8 o 10 mesos com a mínim. Vam dir, escolta'm, el turisme té unes components tecnològiques extraordinàriament potents, extraordinàriament lligades a tot el que té a veure amb aquesta casa, des de les infraestructures de sistemes, des dels processos, des de la logística, des de la planificació, des de etc. No els vull cansar perquè el més important són els nostres ponents, que són especialistes en cada una d'aquestes qüestions. Per tant, les poques paraules més que em queden a dir és: esteu a casa vostra, nosaltres volem ser com a col·legi, i en particular la nostra comissió té el màxim interès en seguir el que la planificació estratègica d'aquesta casa vol que sigui aquest col·legi, un espai de trobada de professions, un espai de trobada de professionals, parlant d'allò que saben, parlant d'allò que verdaderament poden ser útils en l'ambient de networking entre nosaltres, però també i sobretot de cara a la societat a la que ens devem tots plegats. Com a enginyers de les administracions públiques, estem a les administracions públiques, per tant ens devem als ciutadans. Com a membres d'un col·legi professional, a la vegada associació professional d'enginyers, estem també al servei de la societat i al servei dels nostres companys. Creiem que fent actes com aquest, com el que ens trobem aquí, doncs podem donar en les línies més estratègiques i més definides d'internacionalització, d'emprenedoria també, i planificació, aquelles coses que els assistents que venen amb interès de conèixer l'últim que es pot oferir a àmbits professionals com el nostre en aquest terreny, amb el marc aquest, turisme, una activitat verdaderament important a Catalunya, a Espanya, a Europa i en el món. Estem en un món global i a partir d'aquestes paraules passo la paraula al meu company Salvador Gómez, que ens presentarà els ponents, i seguirem immediatament tot el que tenim previst en aquesta jornada. Agraint-vos doncs la vostra presència, com he dit abans. Hola, bona tarda. Agrair la presència dels ponents que han vingut aquí amb nosaltres, i a tots vosaltres també, que heu desertat de les seves obligacions, i hem vingut a acompanyar-nos. La sessió serà de 6 a 8. La primera part l'ocuparan els 3 ponents en períodes de 20 minuts cadascú i parlarà cadascú del seu tema. El primer ponent o la primera ponent serà la senyora Marian Muro, que és l'actual directora general de Turisme de la Generalitat de Catalunya. La senyora Marian Muro és advocada i en su condició de gerent d'ACAP, que va ser durant molts anys, 15 anys, és també membre de la Comissió de Turisme de la COE, de la Junta d'ECTA, de la Comissió Mixta d'Agències de Viatge Aerolíneas IATA i del comitè organitzador del Saló de Turisme de Catalunya. En segon lloc, prendrà la paraula la senyora Carla Salvador. Començà a treballar en l'Autoritat Portuària de Barcelona. Des del 2003 està en el negoci dels creuers, des de distints àmbits. Ha estat secretària general de MedCruise, l'Associació de Ports de Crucero del Mediterrani, i actualment ocupa el càrrec de directora de creuers i màrqueting de l'Autoritat Portuària de Barcelona. I per últim, no he dit els temes que trataran, la primera persona tractarà el tema del Pla Estratègic de Catalunya, de Turisme de Catalunya. La Carla parlarà sobre els creuers i el tercer ponent, que és el senyor
Josep María Canyelles, que és un expert en responsabilitat social de les empreses i organitzacions, promotor de responsabilitat global, soci consultor de Vector 5, excel·lència i sostenibilitat, assessor de la Càmera de Comerç de Barcelona, coordinador de la Comissió RSE, Associació Catalana de Comptabilitat i Direcció, i col·laborador docent de diferents universitats i programes formatius d'alta direcció. El senyor Canyelles parlarà del turisme responsable i turisme sostenible. La durada de cada, com he dit abans, la durada de cada ponència serà de 20 minuts i després tindrem un període de pregs i preguntes. Té la paraula la senyora. Perdó, només una observació en el guió de la sessió d'avui que se us ha lliurat. El segon ponent és en Carlos Domingo, enginyer industrial, enginyer de l'any d'aquesta casa. Avui tenia que estar necessàriament a Lisboa i el substitueix dins de l'àmbit de les seves pròpies explicacions i la preparació de tot el que hem fet per la sessió d'avui, la senyora Carla Salvador, que agraïm moltíssim que sobre la marxa també ens hagi pogut atendre i estar aquí amb nosaltres i participar d'aquesta jornada. Bé, té la paraula. Bé, moltes gràcies, bona tarda a tothom. Vull agrair en primer lloc aquesta invitació a poder participar i poder explicar una mica el que és el Pla Estratègic de Turisme de Catalunya. Estic contenta perquè el president m'ha comentat que mai s'havia fet una xerrada de turisme. No era hora, president, però jo contentíssima de ser la primera i de que pugui aquí explicar una mica el que és el sector turístic, el que representa i què és el que volem fer, quines són les nostres expectatives d'actuacions per intentar mantenir la competitivitat de Catalunya, la competitivitat com a destinació turística. Important és que nosaltres el que hem fet és un pla estratègic de turisme que és un full de ruta. És un full de ruta de les actuacions que volem desenvolupar fins al 2016 amb una visió clara de com voldríem, o sigui, si ens tindríem que imaginar com voldríem Catalunya des d'una perspectiva de sector turístic, quina fotografia nosaltres voldríem. I aleshores hem ideat un pla estratègic amb una sèrie d'actuacions, un pla estratègic que es va fer amb absoluta participació de tot el sector privat, tant des de la perspectiva multisectorial com des de la perspectiva territorial i també amb la participació d'altres administracions que òbviament també tenen impacte i tenen competències en tema turístic. En primer lloc es va fer una diagnosi per situar-nos una mica en quina situació estem, què significa el sector turístic. I el sector turístic és important remarcar que el turisme no és només el sector d'allotjament, que moltes vegades sempre hem associat turisme i hotels o turisme i avions. No és així, el sector turístic és una cadena de valor de gairebé tots els sectors productius i no productius del país amb els que el turista d'alguna manera interacciona. Aquesta competència, aquesta competència sobre la cadena del valor del turisme, el que és veritat és que està molt repartida entre diferents agents públics i privats i això fa complexa la seva gestió. Això, en poques paraules, vol dir que tothom té competències en matèria turística. Aleshores, com tothom té competències en matèria turística, la coordinació es fa difícil i complexa. L'imaginari col·lectiu sobre el turisme està molt associat a uns pocs tòpics que a vegades no corresponen realment amb la realitat del nostre sector. El turista nosaltres l'entenem com un ciutadà temporal de la destinació de Catalunya. El patrimoni natural, el social, cultural de Catalunya, és a dir, el paisatge en un sentit absolutament ampli, és la matèria prima del nostre sector i és amb el que es basa i es fomenta el sector turístic. Quan vam acabar aquest pla estratègic, a mi em va agradar molt aquesta última frase, que Catalunya és la suma de moltes i diverses destinacions turístiques. I això és una realitat. És una realitat perquè al món, quan viatges, i jo per la meva professió he viatjat per molts llocs, és difícil trobar un territori que sigui tan complet com Catalunya. Jo crec que hi ha molts factors. Un segurament és la ubicació geogràfica,
on estem situats, i després els recursos que nosaltres tenim, el litoral, la natura, aquesta dicotomia mar i muntanya. Això realment, i jo no em canso de dir-ho, és l'actiu del sector turístic. És el més important que té el sector turístic i que no té un altre sector de l'economia, i per una raó concreta, perquè no es pot deslocalitzar. Nosaltres no podem agafar les cales de la Costa Brava i portar-les a una altra destinació. Això no es pot fer. Nosaltres no podem agafar la Sagrada Família en aquests moments i anar a fer una Sagrada Família igual, no ho podrem fer. Ni podrem agafar tot l'entorn natural de l'Ebre i portar-la a un altre lloc. Jo quan parlo del sector turístic sempre poso aquest valor i és la diferència per mi, la singularitat davant un altre sector. El que tenim nosaltres, la nostra base, els nostres actius no es poden deslocalitzar. El gruix del sector turístic, com he dit, i es relaciona a tothom, ho relacionem amb el litoral, amb el sol i platja. D'alguna manera, a tothom que parla de turisme, en seguida platja, el sol, però és molt més de tot això. Hi ha elements que són transformadors del sector turístic i que han ajudat a aquest canvi. A mi quan em pregunten jo sempre dic una cosa, quan a vegades em passejo per Catalunya, ara, amb motiu de la meva responsabilitat, i veig territoris que necessiten una empenta, i veig territoris que necessiten canvis estratègics, canvis en logística, en infraestructures, i en aquests moments, òbviament, són moments d'inversió molt complicats, però després mires aquells que estan desenvolupats i penses, bueno, i com és que aquests s'han desenvolupat d'aquesta manera? I a mi sempre em ve al cap el projecte estratègic. És a dir, un territori, el sector turístic ha sigut vital per al seu desenvolupament, projectes estratègics. Barcelona va ser els Jocs Olímpics. Els Jocs Olímpics va ser un punt de partida per una transformació de la ciutat i això després s'ha continuat fent i s'ha fet bé. Tota la part de la Costa Dorada, Port Aventura, va ser l'element revulsiu. Si un va per Catalunya i mira els equipaments, la capacitat hotelera de Costa Dorada enfront d'altres territoris de Catalunya, no és ni més ni menys perquè en el seu moment va haver un element revulsiu que va ser tractor de tot aquell territori i que va donar empenta perquè tothom assumés aquell procés. Per tant, una de les nostres tasques importants és veure quins projectes nosaltres podem atraure, que no només és la inversió d'un projecte en si, sinó que el seu reflexe amb tot l'entorn pot tenir un element dinamitzador molt important. A part del sol i platja, nosaltres tenim ja un desenvolupament lent però sòlid de tot el que és el turisme interior i de muntanya. Gràcies a què? A una xarxa de cases rurals, a un paisatge que tenim privilegiat, a un turisme d'interès especial com pot ser actiu, natura, esports, etc. i tal, que s'està desenvolupant dintre d'aquest marc. Però què passa amb el turisme interior? Jo us poso les transparències, però jo parlo molt amb anècdotes que se m'ha presentat, que sempre és molt més àgil. El turisme interior és sumament incipient a Catalunya. Nosaltres ara, per exemple, mirem les dades de turisme. Nosaltres aquest any hem batut els rècords històrics. En una situació de crisi, el rècord històric de número de turistes, que no és el més important, però sí de despesa, amb 14.500 milions d'euros en despesa. Això què vol dir? Que han vingut de turistes internacionals 15 milions, i aquests 15 milions de turistes, òbviament, van a llocs que són els més coneguts, Barcelona, Costa Dorada, Costa Brava, etc. I nosaltres què volem? Què tenim que fer? Intentar atraure tota aquesta ja massa important de turistes que venen a Catalunya al turisme interior, a altres pols que tenim, que tenen uns grans recursos, un gran potencial. Però què problema tenim? Que són incipients, que fins fa 4 dies el turisme interior no existia a Catalunya. Existien equipaments, recursos, però no hi havia una activitat industrial turística, perquè aquests llocs de l'interior vivien d'una altra font econòmica, d'una altra indústria que, malauradament, i degut a la crisi, aquestes fonts econòmiques concretes de territoris no han pogut prosperar, i és en aquests moments quan el sector interior, el territori, diu, bueno, i jo com puc créixer, com puc mantenir el meu territori, com puc veure, com em puc en sortir. I aleshores
tots busquen un actiu, aquell actiu turístic, aquell recurs turístic que d'alguna manera m'ajudarà a mi a poder mantenir i poder atraure visitants, que tingui després el meu territori, etc. Per això el turisme interior, avui les dades que tenim encara són dades res extraordinàries, però sí que és una constant que nosaltres tenim i és una de les primeres actuacions que nosaltres estem fent. Aquí, d'alguna manera, i no es veu, jo crec que ja l'he enumerat una mica, les fortaleses que nosaltres tenim, la nostra situació geoestratègica, la gran diversitat de productes, la possibilitat, quan vas a vendre als mercats, és que clar, pots vendre de tot. Turisme nàutic, gastronomia, enoturisme, turisme actiu, turisme cultural, és que realment ho tenim tot i realment podem vendre-ho tot. O sigui, tenim tota aquesta capacitat per poder vendre-la. Tenim molt recurs, però no tant producte turístic. Aquest canvi conceptual ha costat molt que la gent ho pugui entendre. No és el mateix un recurs turístic que un producte turístic. Un recurs, per exemple, pot ser un equipament cultural, que és una meravella i que té un romànic espectacular, però igual no és un producte turístic, perquè no està preparat perquè vingui gent de fora, perquè no té audioguies, perquè no té gent que lo pugui mostrar, perquè no té una connexió a nivell de transports adequada, perquè no té una oferta complementària adient. Aleshores, nosaltres la fortalesa és els nostres recursos, però les nostres oportunitats i el nostre repte és fer d'aquests recursos, que tenim molts, productes turístics. Jo sempre dic que és tenir el paquet, i el paquet el tenim. Ara el tenim que embolicar, posar un llaç i ho tenim que posar als mercats. I aquest és el repte que nosaltres tenim. Tenim una bona demanda i tenim realment com fortalesa una diversificació de mercats impressionant, perquè Catalunya és líder a Espanya de turisme, amb molta diferència d'altres comunitats, perquè realment ha fet una promoció als mercats internacionals molt ben feta des de fa molts anys. Això què vol dir? Que quan el mercat domèstic ha punxat, perquè ha estat així, degut a una crisi i a una contenció de la demanda, per què nosaltres no hem estat afectats directament? Perquè teníem una promoció, unes campanyes de promoció fetes, perquè tenim oficines a 12 països de promoció, que això ha compensat l'arribada del turisme internacional amb la davallada del turisme domèstic. Però això no és cap fórmula, això és un treball de molts anys i d'estratègia claríssima. Tenim debilitats com un model turístic que ha estat més basat en la quantitat que en la qualitat, el que dèiem abans. Només contem els números de turistes que venen, això ja no és important per nosaltres. L'important és anar a buscar un segment de la demanda específic, concret, un target. I aquest target és millor a vegades que vinguin menys que vinguin molts i siguin d'un target que tampoc deixa després el territori. Jo us faré una reflexió, jo vaig llegir un article al poc de ser nomenada directora de turisme que em va impressionar molt i vaig llegir que deia que hi ha turistes que costen diners a les destinacions. I jo quan vaig llegir aquest article vaig pensar, ai Déu meu, si tot el dia estem tots a les fires buscant turistes com bojos i fent campanyes, etc. i tal. I després, amb el temps, i reflexionant, és veritat. O sigui, hi ha turistes que el turista que ve realment i no deixa cap tipus de despesa i que pràcticament no fa consum, realment a nosaltres ens costa diners perquè els municipis, les poblacions tenen que tenir les platges netes, les escombraries, un increment de serveis en determinades temporades de l'any que tenen uns costos molt elevats. Doncs nosaltres què busquem? Nosaltres anem a buscar un client que sigui sostenible, un client que tingui, que faci despesa i un client que valori realment els recursos que nosaltres tenim. Tenim una xarxa d'oficines obsoletes, tenim dèficit de senyalització, és a dir, tenim moltes coses que tenim que arreglar. Necessitem un aprenentatge d'idiomes fonamentalment en tot el que és a l'interior important, perquè per ser hospitalaris un té que intentar dirigir-se i comunicar-se amb el seu client amb el seu idioma. Les llengües és un dèficit que tenim amb una part important perquè Catalunya no és Barcelona, tenim molta destinació que realment es té que preparar, però és el camí i és cap a on anem. El resum una mica de la diagnosi, perquè si no no tindré temps. Nosaltres tenim 82 milions de visitants
no només els que pernocten serien uns 25 i 26, però tenim que pensar que nosaltres tenim molta gent que passa per Barcelona, que ve a fer una excursió, que ve a les Fonts, que ve a la Pedrera, i que són gent que ve de França a fer una excursió, i aquesta gent nosaltres la comptabilitzem. Que deixen plegats uns 15.000 milions d'euros. Tenim unes 600.000 places d'allotjament legal, amb una ocupació màxima només del 58%, i 1 milió de places d'allotjament no regularitzades. No sé si seguiu la premsa, etc. i tal. Nosaltres estem ara fent una campanya i portem un any o dos molt fort en tot el tema dels habitatges d'ús turístics, apartaments turístics que són il·legals, per veure com regularitzem tota aquesta oferta, que és una oferta clarament d'economia submergida, que hem sigut la primera comunitat autònoma que l'ha regulat i que l'estem posant en valor, i que ja tenim 150.000 llits legals regularitzats, que ho hem fet en un any, però que realment és un treball d'anys i que no es farà d'un dia per l'altre. Tenim una gran dependència del turisme europeu, una estacionalitat. Nosaltres treballem perquè aquests mesos que van del mes de juny al mes d'octubre es puguin allargar, i això com es fa amb productes específics i concrets, específics, col·lectius, sèniors, temes esportius, temes, per exemple, congressos i incentius, convencions, tots aquest tipus d'accions que fan i contribueixen directament a la desestacionalització. Tenim que incrementar l'estada, la despesa, i de la diagnosi també tenim que, òbviament, no podem obviar el gran èxit de Barcelona i la necessitat que aquest èxit de Barcelona pugui d'alguna manera ajudar que tota aquesta gent pugui conèixer la resta de Catalunya. De fet, el repte principal que tenim és una proposta de valor sostenible i competitiva que permeti augmentar els indicadors de qualitat sense renunciar a un model turístic inevitablement lligat a la quantitat. I això era ser pràctics. El que no podíem és dir nosaltres la quantitat ja no la volem i només volem aquesta tipologia de client. No, a aquest model no podem renunciar. El que tenim que fer compatible és aquesta quantitat amb una qualitat, i és d'alguna manera el treball que estem fent en aquests moments. Què ens agradaria a nosaltres? Que el 2020 el turisme sigués un projecte de país. Jo us ho puc dir que a nosaltres ens ha costat molt explicar a la gent, explicar als poders econòmics, als poders socials, als poders polítics, la importància del turisme. Jo abans ho comentava, jo de veritat una mica com los apòstoles, o sigui, explicant, perquè realment és un sector que mou una barbaritat de diners, que representa un 12% del producte del PIB, que això ja és il·lustratiu de la seva importància, i realment és un sector que no ha estat mai d'alguna manera considerat. Es fan normatives però no es pensa que poden tenir una incidència en el sector turístic. Quan, per exemple, parlem de les càrregues administratives, de la reducció de càrregues administratives, això els enginyers sabeu molt. Per exemple, doncs no es pensa que realment el sector turístic, també quan fa hotels o quan fa equipaments, es veu també obligat a complir tots aquests requisits medioambientals, de permisos, etc. i tal. O sigui, el que volem és que el turisme sigui un projecte de país, que es tingui en compte. Tenir en compte el 2020 que Catalunya és una destinació de destinacions, i això vol dir que més enllà de que nosaltres anem al món com Catalunya, tenim moltes destinacions perquè tenim molta diversitat, i cadascuna d'aquesta diversitat per si sola pot ser una destinació. Que el producte és la base del màrqueting. Durant molt de temps només hem estat parlant de promoció, de quants diners es posava en promoció, de la promoció, i jo sempre deia, bueno, la promoció està molt bé, però també està molt bé crear producte diferencial, crear experiències, presentar coses diferents. La gent el que vol és anar a viure una experiència i es té que treballar el producte. I ara, per exemple, estem treballant en un producte que tindrà un recorregut important, que és l'enoturisme. L'enoturisme no estava desenvolupat a Catalunya, feia 3 anys, la gastronomia sí, però l'enoturisme no, i en aquests moments sortim, a partir de la setmana que ve, ja tots els mercats internacionals amb un producte molt sòlid d'enoturisme. Però què hem fet? Crear un producte. Sí que teníem cellers, sí que teníem la vinya, també, sí que teníem el paisatge,
però tenien que ordenar tot allò, veure si estava preparat per donar servei, per sortir als mercats internacionals, crear un producte experiencial, i ara nosaltres podem anar als mercats i podem vendre un recorregut per cellers romànics, podem amb tas de vins i després amb un dinar gastronòmic. Això és el que nosaltres volem oferir, experiències. El turisme és transversal i això vol dir que la nostra activitat afecta a pràcticament tots els sectors de l'economia. Quan un turista ve a Catalunya està consumint, però està consumint a les botigues del Passeig de Gràcia o no del Passeig de Gràcia, al supermercat, al pàrquing, a la farmàcia, és a dir, l'impacte que té en totes les activitats és considerable. I tot això que nosaltres, que aquesta és la foto que nosaltres volem, això ho tenim que fer dintre de l'excel·lència. Al final, aquí un es singularitza per un tema de qualitat i de donar un bon servei. I això és la millor singularitat i el millor element diferencial que podem tenir davant la nostra competència. Aquesta és la foto del 2020, però per arribar a aquesta foto del 2020 nosaltres tenim que treballar una sèrie d'aspectes. I clar, per ser un projecte de país internacional, què tenim que fer? Doncs en primer lloc, gestionar la governança del turisme. I això no és fàcil. He dit abans, tothom té competències, els ajuntaments, els consells comarcals, les diputacions, tothom té competències, però al final hi ha els recursos que hi ha. Els recursos tenen que ser eficaços, es té que fer una bona política turística i té que haver un retorn de la inversió. I els diners no són nostres, nosaltres els gestionem. Aleshores el que tenim que fer d'alguna manera és totes les administracions que tenim alguna cosa que dir en el turisme, unir-nos plegats i treballar cadascun amb els seus àmbits per poder millorar l'experiència del turista. Nosaltres fem promoció internacional, però el municipi pot millorar l'experiència pròxima del turista quan està al seu territori, que estigui net al municipi, que tot el tema d'il·luminació funcioni, etc. És a dir, hi ha rols diferents perquè es pugui d'alguna manera treballar. El desenvolupament de destinacions, és el que us estem dient. Nosaltres ja estem treballant en aquests moments el desenvolupament de les diverses destinacions que nosaltres tenim dintre de Catalunya. Tenim que preservar les diferents marques que tenim dintre d'un paraigües que és Catalunya i dintre de preservar aquella singularitat de cada territori. El producte ens van comprometre, es va adquirir un compromís de crear producte, ajudar a crear producte, perquè això és l'empresari el que té que fer producte, però no ser un pal a la roda, ajudar, i hem creat el producte de no turisme, un producte clarament desestacionalitzador, perquè és tot l'any, i que impacta a l'interior de Catalunya. Realment té un impacte a tot el que és a l'interior, que necessita realment tenir algun element dinamitzador. Presentem dintre de pocs dies també un producte d'oleoturisme. Això no ha fet cap comunitat autònoma. Aquí sí tinc que dir que vaig anar a Lleida, vaig començar a veure un tema de producció d'oli, etc. i tal, com estava organitzat, i vaig pensar, no puc entendre que els italians agafin el nostre oli i ho posin i ho venen com si fos oli d'Itàlia, fan demostracions, etc. i tal, i nosaltres que ho estem produint, que tenim el territori, que tenim el paisatge, etc. i tal, no estem aprofitant la pròpia potencialitat que nosaltres tenim. Doncs això també ho estem presentant dintre de 2 dies, i dintre del tema del producte, el turisme rural. El turisme rural molt important per nosaltres, també desestacionalitzador, també contribueix a tota la riquesa del territori i de l'interior, però per fer el salt, que és el que estem fent ara, és el salt de com aquesta oferta de turisme rural pot passar a un procés d'internacionalització. El que hem fet ara, i ho presentarem la propera setmana, és un pla d'internacionalització del turisme rural. Clar, et venen totes les cases rurals o activitats de l'interior i et diuen, home, Marian, però és que jo també vull anar a la fèria, a la ITB, a la World Travel Market. Clar, vosaltres us podeu imaginar Puig o Roca que diuen demà vaig a fer un procés d'internacionalització a la Xina? Les coses es tenen que fer ben fetes, i fer ben fetes vol dir que tens que tenir preparat el producte, tens que pensar a quin segment de mercat vas, tens que parlar llengües, tens que saber el xino quines són les seves preferències i què vol, perquè el xino no voldrà fer senderisme i en canvi el turista d'Alemanya voldrà fer senderisme. Per tant, tens que tenir ben clar la teva oferta i adaptar-la a aquell segment al que tu t'adreces directament.
Amb l'administració i gestió turística ja hem canviat moltes coses, hem fet les taules de turisme, hem implicat a tot el sector privat. Jo sóc una clara defensora, però a ultrança, de la importància de que el sector privat estigui en tots llocs de les decisions de l'administració. Nosaltres no podem prendre decisions alienes al sector privat, que és qui té que executar i que és qui té que fer funcionar els negocis i que és el que té que generar moviment. Per tant, l'administració no pot estar treballant d'esquena al sector empresarial, té que parlar amb el sector empresarial, veure quines són les prioritats i treballar conjuntament. I això també ho estem fent. I amb el tema de l'excel·lència de la nostra indústria, doncs ens estem ficant en molts processos de categorització, de qualitat. Ara, per exemple, amb els apartaments turístics, els que estan legalitzats, hem creat una categorització per claus en lloc d'estrelles, per tal de que aquests, el turista, quan s'adreci, pugui saber les prestacions que té, en què es diferència d'un altre, què m'ofereix. Amb això també estem treballant amb tot el tema de distincions d'hotels gastronòmics, etc. Al final es tracta de singularitzar el que tens. M'han dit que pari, portava 20 i m'he quedat amb la tercera, o sigui que ha estat bé. Però bueno, jo crec que he pogut exposar una mica la fotografia del 2020 i després una mica fins al 2016 les actuacions i com volem treballar per poder obtindre aquests objectius. Gràcies. Gràcies, directora. Ara a continuació parlarà la senyora Carla Salvador. Molt bé, moltes gràcies. A mi també m'haureu d'aturar perquè m'animo i tampoc no tinc aturador. Molt bé. Primer agrair al senyor Subirats i al senyor Gómez haver acceptat que substitueixi el senyor Carlos Domingo, que per mi és un gran repte perquè és un gran professional. Per tant, espero estar a l'alçada. I després també m'agradaria agrair que hagin acceptat invitar al Port de Barcelona. Per nosaltres, en el Port de Barcelona, la missió del port, d'un port, de qualsevol port, és servir en el territori que té darrere. I doncs que al parlar de turisme es relacioni també amb el Port de Barcelona, essent el turisme una peça clau en l'economia, tal com ha dit la directora general, doncs nosaltres com a port ens sentim molt contents, gràcies als creuers, a contribuir en aquesta activitat clau per la nostra ciutat i país. He centrat la presentació amb com hem fet nosaltres des del Port de Barcelona per transformar un port que en principi es pensa en mercaderies i en un tema més de càrrega, en un port referent mundial en un tema de creuers. Com puc passar les... Sí, les passo. Moltes gràcies. Passo allà? Vale, perfecte. Començarem des dels inicis, i els inicis ens remunten a l'any 92. També la directora general ha fet menció als Jocs Olímpics. Els Jocs Olímpics van ser un referent per tothom i també pels creuers. En aquell moment la ciutat no disponia de prous hotels per allotjar tots els hostes dels Jocs Olímpics i en el port vam tenir 15 vaixells de creuer que van ser utilitzats com hotels flotants. Això nosaltres, com a autoritat portuària, ens va donar l'oportunitat de poder parlar directament amb els armadors, amb els amos d'aquests vaixells, saber les seves necessitats, saber el que busquen, tindrà un primer contacte més directe. Si bé abans ja venien, però venien molt esporàdicament. Aleshores, per això sempre nosaltres diem que el 92, amb el tema de creuers, també va ser el punt de partida del tema de creuers. Pel tema de la ciutat està clar, ara fa poc, Turisme de Barcelona va complir 20 anys, és a dir, des del 93 Turisme de Barcelona ja està promocionant la ciutat arreu del món i aquí utilitzo dades de Turisme de Barcelona en quant a l'evolució durant aquests 20 anys i realment surten números molt espectaculars. Com a nombre de turistes en hotels només durant aquests 20 anys, Barcelona ha tingut 100 milions de turistes. Número overnights, és a dir, de gent que ha dormit en els hotels, 210 milions en aquests 20 anys, des dels Jocs Olímpics. En passatgers de creuers ja sumem 25 milions i en passatgers a l'aeroport 485 milions. És a dir, el recorregut des dels Jocs Olímpics jo crec que van situar a Barcelona en el mapa turístic mundial i evidentment en tema de creuers ens van ajudar moltíssim.
Tornant al tema de creuers, aquí veieu l'evolució. En l'any 92 vam tindre 130.000 passatgers i des d'aleshores hem arribat aquest any a 2.600.000 passatgers. I enguany ara Barcelona és el primer port europeu, el quart port del món i el port base més important del Mediterrani. Ara us explico una mica en què consisteix això de ser el port base. Tornem una mica enrere. Nosaltres, quan després del 92 vam veure que això del turisme de creuers o els armadors començaven a estar molt més interessats en el tema de creuers, el Port de Barcelona va dir, quin posicionament tenim, què volem ser quan siguem grans. I llavors, un port de creuers pot ser un port de turnaround, és a dir, un port base, un port d'on comença i acaba el creuer, és a dir, on la gent utilitzarà després potser un hotel, agafarà l'avió, agafarà el tren, pot estar una estada més prolongada a la ciutat, de 2 o 3 dies, pel territori, etc. O un port de trànsit. Port de trànsit és aquell que el creuer arriba al port, els passatgers baixen unes hores a visitar la ciutat i se'n tornen a anar, sense haver-hi un embarcament, és embarcament total de maletes, que no s'acaba el creuer ni comença allà. Llavors, ens vam plantejar, això fa ara 20 anys, què volem ser quan siguem grans, quan vam veure que començava allò a tirar. I per això vam tenir que estudiar una miqueta què teníem, què es necessita per ser un port base i si realment ho podíem ser. Per començar, vam veure que teníem una ciutat que ja estava posicionada turísticament, importantíssima el tema de creuers, perquè al final un creuerista el que va és a visitar la destinació, sense una destinació darrere al port no pot fer res, per qual ja teníem una ciutat que gràcies als Jocs Olímpics s'havia posicionat al mapa mundial de turista. A l'aeroport en aquell moment hi havia un pla, el pla director de l'aeroport ja contemplava la segona terminal i un aeroport realment amb dimensions per acollir a tots els possibles creueristes que vinguessin en un futur. Quan embarques i desembarques, si realment vols atraure els passatgers internacionals, que en aquell moment eren la base dels creueristes, diguéssim, necessitàvem un aeroport. I vam veure que a l'aeroport ja tenia un pla director, amb la qual cosa podia encaixar-se un port base. Finalment ens faltava el port, les infraestructures, ens faltaven les terminals i va ser aleshores quan vam començar a treballar amb el tema de les terminals, utilitzant, que ara veureu fotos, utilitzant en principi molls que havien quedat obsolets pel trànsit de mercaderies, perquè estaven molt a prop de la ciutat. Aleshores vam dir, aquests molls que han quedat obsolets anem a transformar-los, estan a prop de la ciutat i anirem invertint a mida que la demanda de creuers ens ho vagi demanant, i així ho vam fer. Després de 20 anys, què podem dir? Elements bàsics per ser un port base, creiem que els bàsics són, primer, unes inversions en infraestructures portuàries, això està clar, oferir serveis de qualitat, la directora general em sembla que ho ha parlat tot el rato, no només són números, sinó és uns serveis de qualitat, coordinació entre entitats, turisme i aeroport, estem molt lligats nosaltres a Turisme Catalunya, Turisme de Barcelona, a l'aeroport, tenim reunions contínues i treballem molt colze a colze, i després una creació d'itineraris amb els ports de la regió, que després us concretarem més bé el que vol dir això. Primer punt, inversió en infraestructures. Una mica per situar-vos, tenim 2 molls exclusivament destinats a creuers, que és el moll Barcelona, on hi ha el World Trade Center, i el moll Adossat, amb una línia d'atracament de 1.500 metres, i que hi caben 4 vaixells d'aquests enormes que a vegades surten als diaris. La inversió feta fins ara és de 102 milions d'euros, dels quals 80 milions aquesta inversió és feta per les companyies privades i uns 20 milions per l'autoritat portuària de Barcelona. És aquí, el partenariat públic-privat ha funcionat molt bé en el tema de creuers i creiem que ha de seguir funcionant així. Us he portat una mica de fotos, ja que no us puc portar cap al port, doncs una mica perquè veieu com són les terminals. De fet, les terminals són com aeroports petitons, amb el mateix nivell de seguretat, amb el mateix nivell, diguéssim, de processos dintre un aeroport, amb un check-in, ara us ensenyo una mica. Això és el World Trade Center. Dintre del World Trade Center tenim 2 terminals de creuers, són les més properes a la ciutat, la que tenen la línia d'atracament més petita, però aquí és on atraquen els vaixells del luxe. Al costat tenen un hotel de luxe i és una situació, unes terminals idònies per aquests tipus de vaixell. Aquí estem en el moll Adossat. En el moll Adossat tenim 4 terminals internacionals. Aquesta és la terminal A, la veieu des de fora.
Ara veurem des de dintre, això és com si diguéssim la sala primera que veieu en el terminal de creuers, on veieu unes pantalles, aquestes són els mostradors de check-in, com en l'aeroport, els mateixos que en l'aeroport, doncs hi ha un mostrador de check-in on separen segons, en compte, els mostradors de check-in de l'aeroport són per molts avions, en canvi aquí tenim el mostrador de check-in per només un sol vaixell, perquè un sol vaixell de mitja pot portar 3.000, 3.500 persones. En tenim de 1.000, de 2.000 i de 4.000 i 5.000. Aleshores, doncs, hi ha una terminal per un vaixell, no com en l'aeroport, però el procés és bàsicament el mateix, perquè abans d'això també hi ha seguretat, vull dir, hi ha els arcs de seguretat, hi ha tot el que hi ha a l'aeroport. Hi ha una sala d'espera també, hi ha també una sala de conveyor, per on recollir les maletes, idèntic a l'aeroport, i això és a cada terminal. En la terminal B, és la segona que tenim al Moll Adossat, la distribució interior és idèntica. La terminal C, aquesta encara és un antic magatzem que hi havia fruita i cotó en el seu moment i que ha estat transformat en terminal de creuers i que és molt funcional i que la veritat, per exemple, el creuer Disney és la que prefereix. Després tenim la terminal D, també en el Moll Adossat, que és la terminal del grup Carnival, el grup més gran del món a nivell de creuers. Si veieu, per exemple, a l'interior de la terminal Carnival, aquí veieu un tema de seguretat, el mateix que hi ha als aeroports, una mica perquè us feu la idea que el procés és el mateix. Aquesta és una vista general on es veu el World Trade Center i al final de tot és el Moll Adossat amb tota la seva línia d'atracament. I en un futur tenim prevista una quinta terminal al Moll Adossat, que serà la terminal E, i que ja s'ha concedit al grup Carnival. El segon punt que hem dit que és importantíssim també per ser un port base és oferir un servei de qualitat. Doncs dintre del port no només treballem l'autoritat portuària, que al final som una mica com l'Ajuntament del poble portuari, diguéssim, sinó que hi ha la duana, immigració, capitania marítima, la gent de les terminals, la gent, els consignataris que són els que representen els vaixells. Hi ha molta gent treballant en el port i implicat en el tràfic de creuers. I l'únic que hem de fer és coordinar-nos, estem en reunions contínues amb uns objectius comuns claríssims i qualsevol problema sentem a la taula perquè al final el que volem donar és el servei de qualitat. La coordinació no només és interna dintre del port, sinó que, tal com he comentat, la coordinació també és externa, ja sigui amb l'autoritat aeroportuària, amb l'aeroport i amb el Comitè de Desenvolupament de Rutes Aèries, amb Turisme a Catalunya, amb Turisme de Barcelona, una coordinació perquè al final, nosaltres només com a port som una peça de l'engranatge. Si a darrere no tenim tot això, no hi treballem realment per la ciutat, pel territori, i això ho tenim claríssim. Com treballem amb Turisme de Barcelona i portem molts anys treballant amb ells. Ells treballen en el tema de creuers de dues maneres. Primer, promocionen el destí en els mercats fonts. Per exemple, nosaltres sabem perfectament que les companyies de creuers, com nosaltres parlem com a autoritat portuària amb elles, estan, una en especial està dedicada al mercat americà, una altra està dedicada al mercat alemany. Llavors, li comuniquem a Turisme de Barcelona això i Turisme de Barcelona, a través de les seves campanyes promocionals, incita la demanda que la gent vulgui Barcelona allà. Llavors, pots vindre a Barcelona agafant un avió i fent un city break, o pots vindre a Barcelona anant a una agència de viatges i escollint un creuer que passi per la ciutat de Barcelona. Aleshores, Turisme de Barcelona fa l'acció de promoció dintre d'aquests mercats d'origen. Per altra part, Turisme de Barcelona també vam nosaltres a les reunions que tenim amb els armadors, amb els amos dels vaixells, una mica per saber quines són les necessitats dels passatgers de creuers i poder-ho aplicar a la ciutat. Per exemple, tal com deia el director general, hi ha mercats que preferiran el senderisme, per exemple, els alemanys, ella deia el senderisme, en el cas de creuers, als alemanys els agraden les bicis, els agrada visitar el territori en bici, i això no els agradarà als americans, que els agradarà molt més anar-se'n a comprar el Passeig de Gràcia o menjar unes tapes. Aleshores, tot això Turisme de Barcelona, amb els armadors, intenta d'alguna manera veure les necessitats de cada companyia de creuers per anar-ho adaptant i anar oferint el producte idoni per cadascuna d'elles. Amb altra institució que ens relacionem molt és amb el Barcelona Air Route Development. És un comitè format per la Cambra de Comerç, l'Aeroport de Barcelona, l'Ajuntament, la Generalitat,
que té com a objectiu, dintre del seu pla estratègic, promoure vols capaços de generar sinergies, és a dir, al final l'objectiu d'aquest comitè és crear noves rutes. Si ens centrem en el tema de creuers, dintre el seu pla estratègic ja posa promoure els vols capaços de generar sinergies amb el Port de Barcelona i en particular amb el tràfic de creuers. Llavors col·laborem moltíssim amb aquest comitè. De fet, ara tenim la fira més important de creuers, que és a Miami, i el director general d'aquest comitè està convidat a fer una ponència allà i durant aquella fira ens reunirem amb els diferents armadors per veure quines necessitats de connexions aèries tenen els creuers per intentar impulsar-ho i crear les noves rutes. Bueno, aquí una mica he posat com treballem, però com tinc el temps comptat prefereixo utilitzar-ho d'altra manera. Dintre del Port de Barcelona i amb l'aeroport concretament també hi ha una gran col·laboració perquè en el Port de Barcelona es fa d'alguna companyia aèria el check-in aeri en el port, és a dir, hi ha els passatgers, bàsicament és la companyia Delta Airlines i ara els American Airlines també s'ho estan estudiant i els Iberia també s'ho estan estudiant, baixes del creuer i si voles amb aquestes companyies fas el check-in amb el boarding pass, deixes la maleta i tot a la mateixa terminal de creuers i et trobes la maleta a destinació. És un procés que realment ha estat homologat per la Transport Security Administration dels Estats Units perquè després de l'11 de setembre tot això va quedar aturat i d'alguna manera és donar servei als creueristes perquè si tenen temps de visitar la ciutat per no anar carregats amb maletes apurin fins a l'últim moment la visita a la ciutat. Per altra part, a l'aeroport de Barcelona i si us fixeu hi ha àrees específiques de creuers, allà també es fan el check-in de passatgers, no tot, només una part molt petita, de check-in de passatgers que embarquen a vaixells i tenen tota la targeta del camarot, tot ho tenen, ja els hi donen directament en l'aeroport, perquè així, si el creuer no surt fins a les 5 de la tarda i el vol ha arribat a les 8 del matí, tinguin tot el dia per visitar la ciutat. És a dir, hi ha molta coordinació i intentem, com a mínim, facilitar que el passatger pugui estar quan més temps possible gaudint de la ciutat. I després, un altre punt important, hem dit que era crear itineraris, a part de la coordinació, de les infraestructures, d'oferir servei de qualitat, és crear itineraris. Amb creuers hem de pensar en zona, no ens podem mirar el llombriu, generalment amb tot, però en creuers menys, i hem de pensar en zona. I dic zona perquè un creuer és un itinerari de molts ports. Aleshores, jo necessito Roma, necessito Livorno amb Pisa i Florència, necessito Palma de Mallorca, necessito tots els altres ports per fer un itinerari interessant, perquè si no, jo soc del parer que si Barcelona, per molt que fos Barcelona, per molt que el port hagués fet infraestructures, per molt que oferíssim un servei, és a dir, per molt que tots els altres factors que us he dit ho féssim genial, si no estiguéssim en el Mediterrani envoltats de tots aquests ports, no tindríem els creuers que tenim. És a dir, necessitem realment els nostres companys de viatge, els ports del voltant, per realment crear un itinerari important. Per exemple, Nova York, turísticament, rep molts més visitants que nosaltres i té molts menys creueristes que nosaltres. Per què? Perquè des de Nova York no vas enlloc interessant, enlloc interessant amb dies de navegació, que les companyies els hi surt a compte, te'n pots anar a Boston i para de comptar, perquè després ja pel port, per anar-te fins al Carib des de Nova York ja tardes massa. Aleshores, realment el Mediterrani ofereix una gran quantitat de ports amb productes diferents. Barcelona és totalment diferent a Roma, Roma és diferent a Palma de Mallorca, a Tunísia. Aleshores, és realment una riquesa cultural i una riquesa turística molt gran, que això, gràcies a això també, i és importantíssim, estem on estem. Competència, evidentment, col·laborar amb els altres ports, a vegades jo penso que, ostres, i si escolleixen a Roma en comptes de mi? Bueno, sí, és veritat, no tots estem ficats en l'itinerari, no? Però, en canvi, hem de col·laborar amb ells perquè hi ha molts aspectes que són d'interès general. Un itinerari d'un creuer és una cadena composta de diferents destins i si una falla, tot l'itinerari serà un fracàs. Per molt que jo ho faci bé, si els altres no ho fan bé o passa alguna desgràcia amb algun d'ells, tenim lo del Concòrdia, no? Aleshores, doncs, tot flaqueja. Aleshores, hem de coordinar-nos molt. I una cosa molt ràpida, 3 minuts. Per qui treballem? Ja ho he dit una mica, el Port de Barcelona el que treballa és per la regió que té darrere i aquesta és la nostra missió.
els passatgers, agafant xifres de turisme de Barcelona, cada passatger en trànsit, aquell que visita la ciutat, té una despesa de 61 euros, el que embarca i desembarca aquí 114 euros, més uns tripulants que també fan una despesa. Per donar-vos una idea, l'any 2012, el 2013 encara no està tancat, els creuers van generar a la ciutat més de 230 milions d'euros. Una mica per comparar, la ciutat rep una mitjana, fent els càlculs, de 96 euros per passatger, diguéssim, i el Port de Barcelona rep una mitjana de 4,5 euros per passatger. Vull dir, el port, a vegades dius, el port viu dels creuers. No, el port no vivim dels creuers. El port, de fet, utilitzem un 10% de la nostra línia d'atracament pels creuers, però els vaixells de creuers només generen el 7,5% dels ingressos del port. El port viu de la càrrega. O sigui, passa que el tema de creuers és potser el més sensacionalista, però el port no viu dels creuers, viu de la càrrega, i estem molt contents, de totes maneres, de continuar apostant pels creuers perquè creiem que és una aportació a la ciutat i que és la nostra obligació, i per això hem de treballar juntament amb la ciutat, amb el territori i amb tots per generar riquesa. I moltes gràcies. Just? Vale, molt bé. Gràcies, Carles, molt bé. I ara, a continuació, parlarà el senyor Josep Maria Canyelles sobre el turisme responsable i turisme sostenible. Té la paraula a Josep Maria. Sí. Molt bé, bona tarda, moltes gràcies. La directora ha començat dient no només parlem d'allotjament, i han anat sortint molts exemples. Deixeu-me, jo avui he arribat aquí una mica just de temps perquè porto tot el dia reunit amb 4 museus, treballant durant tot el dia intensivament tot el concepte d'una destinació turística responsable, amb museus. Com a exemple, perquè a més com que vinc amb el xip aquest d'aquí posat, ho poso com a exemple, que no només parlem d'allotjament, no només parlem de grans creuers, sinó que parlem d'una gran diversitat de coses i sumament interessant, i el turisme és una activitat que afecta, podem donar dades del PIB, s'han donat, però que té un impacte en molts altres sectors i que depèn de com mirem afecta una part enorme de l'economia de manera induïda. M'han demanat que pugui fer una intervenció amb el focus de la responsabilitat social i com es vincula en el camp del turisme. De manera molt genèrica, perquè si no m'aniria, però quan parlem de responsabilitat social, deixem-me només per situar la qüestió, a vegades és molt habitual, potser cada vegada menys, però permeti'm en tot cas que ho situï, a vegades és molt habitual quan es parla de responsabilitat que es pugui confondre amb altres qüestions o fins i tot amb conceptes molt anàlegs o molt similars. Evidentment hi ha gent que ho pot confondre amb filantropia, no hi té res a veure, o en tot cas pot ser una dimensió, o evidentment té una gran similitud amb sostenibilitat, però podríem trobar punts de diferència. En tot cas, deixi'm dir només, quan parlem de responsabilitat social, estem parlant d'un enfocament de gestió que fan empreses, organitzacions, és igual si són grans o petites, és igual si són públiques o privades. És un enfocament de gestió que fan aquelles organitzacions que voluntàriament volen ser sensibles en aspectes que l'entorn, la societat, els diferents grups d'interès li estan demanant. Estem parlant d'un enfocament, per tant, que voluntàriament una organització pren consciència que en l'entorn, en temes ambientals, en temes socials, en temes laborals, en temes fins i tot de bon govern, aspectes que preocupen en quant a bon govern, una empresa decideix que no n'hi ha prou amb complir allò que legalment li és exigit, sinó que d'alguna manera vol optar per ser excel·lent també des del punt de vista de l'excel·lència social, no només l'excel·lència en el sentit més clàssic vinculat a la qualitat de fer les coses bé, sinó d'anar més enllà també. Jo prefereixo, m'agrada molt parlar d'excel·lència social, perquè el concepte d'excel·lència és molt conegut per tothom. Parlar d'excel·lència social vol dir, és un tipus d'excel·lència que no només es basa en aquells processos o procediments en què en el món de l'empresa estem acostumats a gestionar, sinó que una mica és com si aixequessis la mirada com a empresa i miressis altres elements i et posessis a gestionar com un procés més de millora contínua, aspectes que fins ara en l'empresa no s'havien tingut en compte, aspectes que l'entorn t'està demanant. Per tant, fixeu-vos en el que he dit, no estem parlant del bé i del mal, no estem parlant d'empreses bones, empreses dolentes, estem parlant d'empreses que són capaces de gestionar en el dia a dia aquest procés, d'entendre què els demana l'entorn i de gestionar-ho com un procés de millora contínua. Aquesta és la idea. I per tant, i amb això acabo, estem parlant d'un enfocament que és integral i integrat. Integral perquè afecta a tota l'organització, de dalt a baix, de la direcció general al conserge i d'un costat a l'altre, totes les àrees, i no només les parets de l'empresa, sinó la cadena de proveïment.
Per tant, és integral de tota l'empresa i alhora és integrada, és a dir, no és purament una declaració de voluntats, sinó que ha d'estar integrada en la manera com es gestiona l'empresa i, per tant, processos, procediments, en tot el tipus de funcionament. Per tant, no és un desig només de bona voluntat. I, evidentment, això es concreta en moltes qüestions que en cada empresa són diferents. Parlem, evidentment, d'impactes en el camp social, en el camp ambiental, en el camp de bon govern, en el camp de temes laborals, etc. I en cada empresa això pot ser diferent o pot tenir un tipus d'implicacions que és diferent en funció del sector en el qual està i d'allò que en aquella empresa i en aquell sector pot ser més rellevant. Evidentment, cada empresa, cada sector ha de ser capaç d'entendre què se li demana. I el camp del turisme és evident que és un sector d'activitat i cadascuna de les seves empreses o operadors que tenen un impacte significatiu com a sector. Cada empresa dependrà, però en general són empreses que tenen un impacte important, no cal dir en temes ambientals, molt important, però també si és una empresa internacionalitzada, els temes de drets humans, temes, per exemple, de treball infantil, depèn de quines cadenes de proveïment que s'estenen per tot el món, pot tenir un impacte important, temes laborals, per tant, té un impacte important, temes de bon govern, les grans empreses, aquí podríem anar, ja veu que les derivades són moltes, podríem parlar de grans empreses que fins i tot fan l'al·lusió fiscal, això que s'ha posat de moda i que algunes grans empreses eviten pagar la fiscalitat com fem la majoria de les empreses i per tant les pimes acaben sent penalitzades. Per tant, les derivades, quan parlem de responsabilitat, són moltíssimes, moltíssimes. Tantes que a vegades podem confondre les diferents bones pràctiques amb el que és la responsabilitat. Quan parlem de responsabilitat, a vegades hi ha el perill precisament de confondre-ho amb aquestes bones pràctiques. Bones pràctiques n'hi ha moltíssimes, ambientals, ecoeficiència, etc., les que vulgueu. Quan parlem de responsabilitat, evitem confondre-ho amb aquestes bones pràctiques. Jo a vegades dic, la responsabilitat, més que un seguit de bones pràctiques, hi ha empreses que et diuen, jo per ser una empresa responsable què he de fer? Contractar persones discapacitades, fer temes d'ecoeficiència, i què més he de fer? No és una suma de 4 o 5 bones pràctiques i a partir d'aquí ets una empresa socialment responsable. Quan parlem d'una empresa que vol entrar en aquesta línia, estem parlant d'una empresa que sobretot el que té és un estil de gestió, una manera de gestionar, que té la sensibilitat per entendre què és el que li està demanant la societat. Fixeu-vos que poso molt l'accent en aquest aspecte. A Catalunya el tema de la responsabilitat, a més, és un tema important, que hi ha moltes empreses, moltes més de les que ens pensem, perquè no parlem només de gran empresa, parlem de moltes pimes que han incorporat aquest model. Hi ha hagut iniciatives molt interessants, per exemple, ara fa un parell d'anys, una com pot ser Transparència, liderada des de les cambres de comerç, en la qual 11 grans empreses van convidar a 62 pimes catalanes a començar a gestionar la responsabilitat. Entre aquestes grans empreses hi havia, per exemple, el Port de Barcelona i altres, i per tant, sector clarament turístic, i que va implicar, turístic o logístic, però vinculat clarament al sector turisme, i que va implicar a moltes pimes, o ara, per exemple, la setmana passada, amb el conseller Puig i el president de les cambres de comerç, van presentar una iniciativa de referència, Respon.cat, és una iniciativa que agrupa les principals empreses catalanes, grans i mitjanes, que estan compromeses en el terreny de la responsabilitat social, amb la voluntat de fer un salt en el que és el sentit estratègic de la responsabilitat social a Catalunya i alhora que sigui també un factor que ens permeti identificar-nos com a país de portes enfora. Jo personalment fa molts anys que em dedico a fomentar la responsabilitat social i des de fa un parell d'anys he fet una opció per mirar de focalitzar i prioritzar molt el sector turístic i de fet agraeixo per tant aquesta invitació i el fet de poder estar aquí. I per tant, permeti-me només la referència personal d'una mica justificar el perquè. La responsabilitat es va desenvolupant, cada vegada hi van entrant més empreses, més sectors, és evident, però em sembla que com a opció de país, aquells sectors que són més estratègics pel país, i en el cas de Catalunya el turisme n'és un, podríem dir d'altres, sector logístic en general, sector salut, podríem dir d'altres, però sector agroalimentari, fonamental. Aquests sectors que són estratègics pel país, hem de fer entre tots plegats un esforç perquè incorporin com un element estratègic el tema de la responsabilitat social en les empreses, en la cadena de proveïment i finalment com a sector, perquè és un tema també d'imatge de país i cada vegada serà més important. De fet, la meva opció personal i professional també per prioritzar aquests sectors i específicament turisme ve d'aquí i per tant en aquest moment estic treballant per un port, estic treballant per una companyia aeronàutica, grans empreses, però també estic treballant per microempreses del sector turístic, cases rurals o microempreses o museus, per exemple, que estan fent aquesta opció per enfortir aquest concepte de turisme sostenible, ètic, responsable. Veieu quantes definicions que podem trobar, moltíssimes. En el sector del turisme hi ha hagut diferents iniciatives
que han anat fent aquest enfocament. Per exemple, potser per fer referència a alguna que és molt singular i molt important, el Codi Ètic Mundial de Turisme és de l'any 99, per tant ja té 14 anys, és una iniciativa d'àmbit mundial i que focalitza aspectes molt d'àmbit mundial, evidentment, com el dret dels treballadors, la llibertat de desplaçament turístic, el dret al turisme, aspectes a vegades molt vinculats fins i tot als drets humans. Hi ha altres codis o declaracions que ja van concretant més. M'agradaria fer referència a la declaració de Cape Town sobre turisme i hoteleria, que ja parla sobre el tema de minimitzar impactes negatius a nivell ambiental, generar beneficis econòmics per la població, involucrar la comunitat local, facilitar l'accessibilitat de les persones amb discapacitats, tenir en compte les diferències culturals. Veieu que cada vegada més anem entrant en cert detall. Ara mateix fa uns mesos a Catalunya va haver-hi un congrés d'àmbit mundial, que és el Congrés de Destinacions Turístiques Sostenibles, i que també va sortir en una declaració que de manera molt extensa fa tot un seguit de propostes i que està disponible al web, en el qual es detalla molt què entenem per turisme sostenible, turisme ètic, destinacions turístiques sostenibles, etc. Mirin, a mi m'agrada molt parlar de destinacions turístiques responsables. Una mica amb això que he fet ara de fer aquesta referència al sector, ja una mica s'entén per on vaig. Pot haver-hi moltes empreses i molts operadors que facin aquest pas a gestionar la responsabilitat, però em sembla que en aquests sectors que són tan importants i tan estratègics pel país hem d'aconseguir realment treballar-ho amb un enfocament molt sòlid, molt potent, i només serà així si ho sabem vincular a una estratègia que estigui vinculada també a la part econòmica. En el món comença a haver-hi destinacions que han comprès que no n'hi ha prou amb la incorporació de la qualitat. La qualitat és que si no la tens no estàs en el mercat, és una obvietat, no n'hi ha prou amb la qualitat. Algunes destinacions han anat incorporant altres elements, per exemple la sostenibilitat. La sostenibilitat, quan diem sostenibilitat, acostumem a fer referència no només a temes ambientals, que a vegades es confon, és un tema molt més general, temes ambientals i altres, però quan parlem de sostenibilitat sempre es fa referència a l'impacte, a com aconseguim, per exemple, que una destinació sigui sostenible, vol dir com aconseguim gestionar tot el que seria la capacitat de càrrega perquè no afecti negativament certes zones, o com millorem l'accessibilitat, per tant també es vincula molt a les polítiques públiques, etc. És una mica l'impacte final que aconseguim. Quan parlem d'una destinació no només sostenible, que és aquest resultat, sinó responsable, no estem parlant només del resultat, que és una conseqüència, sinó del model de gestió. Quan parlem de responsabilitat, i em remeto a l'explicació que he fet abans, parlem de com es gestiona i parlem, per tant, de com els operadors s'hi impliquen. Jo a vegades, quan en un territori es vol construir una marca de territori, cosa que és molt interessant, i de fet estic apostant per això d'aquí, a vegades sempre m'agrada fer una crítica relativa, no absoluta, perquè a més valoro molt totes les polítiques que s'estan fent des del departament i en concret per la directora, però a vegades, permeti-me com a element de reflexió, a vegades quan en un territori volem posar-li una marca, i a vegades marques vinculades amb temes de sostenibilitat, enoturisme, etc., a vegades hi ha el risc de fer-ho molt des de dalt, de fer un encàrrec de màrqueting, de construir una marca, però que darrere no tingui prou base. Jo recordo, per exemple, quan a Itàlia, treballant el tema de l'enoturisme, finalment es va dissenyar tot un pla i finalment la conseqüència va ser que els bars van canviar el rètol i en lloc de bars es deien enoteques. Si estem parlant d'això d'aquí, penso que en té poc de compromís, d'autenticitat, penso que ha de ser una cosa molt més potent. L'enfocament que a mi m'agrada fer, i que no és alternatiu sinó complementari, amb aquest enfocament més de crear la marca, és un enfocament que consisteix a treballar el compromís de responsabilitat dels operadors. Permetin-me un exemple, ara els diré, jo ara vinc de treballar en 4 museus a la comarca o a les 4 comarques del Penedès, en Vilanova, Vilafranca, el Vendrell, Igualada. Des de fa un any estem treballant el model de destinació turística responsable, en el cas de Alt i Baix Penedès, enoturisme, en el cas de Vilanova és turisme familiar i turisme nàutic, en el cas d'Igualada és més turisme industrial, turisme cultural, per tant en diferents modalitats, però estem treballant això d'aquí. Com ho estem treballant? Amb 20 petites empreses, algunes no són tan petites, hi ha pimes, hi ha microempreses, hi ha una mica de tot, hi ha museus, hi ha comerços, hi ha restaurants, hi ha allotjament, hi ha tota mena hi ha transport, hi ha tota mena de subsectors turístics, i estem treballant amb ells això d'aquí. I clar, és sorprenent veure com en aquest tipus d'empresa, que a vegades en l'empresa, en la pime, es percep més clarament aquest sentit d'autenticitat.
quan parlem de responsabilitat social. És la gran empresa, no és cap crítica, o sigui, és la realitat. És la gran empresa, si és una societat anònima, pot ser que acabi incorporant la responsabilitat perquè entén que és un tema estratègic, que ha d'anar per aquí, que és important, que li farà millorar la reputació, que finalment li permetrà atraure certs targets, etc. És a dir, forma part d'una estratègia ben calculada i molt interessant, i millor que vagi per aquí que no per altres bandes. En el cas d'algunes pimes, i sobretot com més petita és, captes una autenticitat, captes que hi ha uns valors de la propietat que abans, uns anys enrere, encara ara, la propietat, el propietari deia, jo ja tinc aquests valors ètics, però l'empresa funciona diferent, el mercat funciona diferent, i hi havia un divorci entre els valors de la propietat i els valors de l'empresa. Avui dia hi ha empreses que se n'adonen que això ja no és així, i que avui dia gestionar l'empresa amb aquests valors és un gran actiu per construir una empresa millor, més sostenible, que pugui retenir millor el talent, que pugui mostrar més autenticitat. I això és fantàstic, perquè en el cas del turisme això funciona molt bé. I te n'adones parlant amb aquests petits operadors, com et diuen, escolti, miri, jo, quan em venien aquests turistes d'altres bandes, per exemple, doncs, un que es dedica al transport, abans em demanaven, aconsella'ns algun celler, algun hotel, algun lloc, i jo els deia, home, tinc un amic que té el celler, li recomano aquest, a més sé que ho fa bé, hi ha una qualitat, ho faran bé. Ara no n'hi ha prou amb això d'aquí, perquè jo ha de ser que aquest turista que em ve del nord d'Europa o dels Estats Units o de Canadà, d'aquests llocs, jo sé que li he de recomanar un celler, un hostal, el que sigui, que tinguin una política d'accessibilitat, que tinguin una sensibilitat, que sàpiguin gestionar la diversitat en tema d'aliments, de celiaquisme, de que si menjars vegetarians, han de tenir una sensibilitat que no n'hi ha prou en canviar el rètol i dir ara som una enoteca. Ha d'haver-hi una autenticitat. I això vol dir que una empresa, algunes hi arribaran, si són petites serà més fàcil, hi arribaran per casualitat, perquè forma part d'uns valors que ja tenen, implícits, però això s'ha de gestionar. Aquests valors no n'hi ha prou en què ja els tens, perquè quan l'empresa es fa gran, contracta gent, has de generar aliances, això ho has de gestionar d'una manera professional i per tant això és el que en diem la responsabilitat social. I te n'adones com a partir d'aquí es van generant aliances en el territori, packs en el territori, te n'adones com hi ha empreses que sense que ningú, ni des de cap política pública se'ls hi hagi dit, han començat a incorporar en el seu pàrquing de l'hotel doncs un 10% de places per vehicle elèctric, i te n'adones com estan generant packs en el qual el tema aquest de la compra local, de la sensibilitat per certes qüestions es materialitza, i això és fantàstic, perquè això és el que permet aquest punt de trobada entre establir una política pública, una gran estratègia de crear una marca de territori i alhora uns operadors que fan que això sigui sostenible, que fan que això sigui creïble, que fan que finalment aquesta persona que ve pugui trobar un lloc en el qual val la pena repetir. Jo, quan estic, per exemple, doncs, en un hotel i t'explica coses, per posar anècdotes, perquè finalment penso que també, i t'explica, doncs, per exemple, mira, diu, ara aquí l'hotel el vam crear fa un any, vinculat a l'enoturisme, un hotel de 5 estrelles, diu, i ara hem fet el restaurant, però nosaltres al restaurant, home, ja ens aniria bé que la gent es quedessin aquí els 4 dies al menjar al restaurant, no? Però preferim que no. Home, si s'hi queden algun dia millor, hem fet el restaurant perquè l'hem de fer, però volem que la gent vagi a menjar als restaurants del territori. Primer, per un tema ja de bona entrada, venim de fora, de bona entrada en el territori, de bones relacions, però home, finalment la pela mana, no? I hi ha un altre criteri. Diu, si la gent es queda aquí a l'hotel, no tindran una experiència de territori. Nosaltres volem que la gent visquin intensament al territori. I això només serà possible si van a trepitjar aquell territori. I aquesta serà la manera a través de la qual tornaran. I serà la manera a través de la qual seran prescriptors i vindran altres persones. Per tant, quan es generen elements d'aquest tipus, és quan veus que realment han comprès què vol dir gestionar una empresa que no només pensa en el benefici immediat per demà, sinó que també pensa en el demà passat. Pensa en un model sostenible també en termes econòmics. Penso que quan en un territori podem desenvolupar un model en el qual anem apartant una mica els freeriders, els que viuen de la tradició, de la història, dels actius intangibles, naturals, etc. I aconseguim un model en el qual tothom suma i tothom se n'adona que aquest aportar i sumar acaba sent beneficiós per tothom i en el mitjà termini encara més, penso que és la base per construir un territori socialment responsable. I en el cas de Catalunya tenim una gran oportunitat, perquè Catalunya, com diu el pla estratègic que heu elaborat des de la Direcció General, Catalunya és tan diversa, mar, muntanya, Pirineu, etc., que és una suma de destinacions, no és una destinació única, això és una realitat. I, per tant, allò que identifica aquesta globalitat no és ni l'aigua ni la muntanya, no? És una suma de destinacions, és una gran diversitat. Segurament, construir una imatge
que no només imatges, sinó darrere, amb una base real, en el qual el factor de la responsabilitat social sigui un actiu, segurament pot ser un tema important. En altres sectors, poso com a exemple, quan abans parlava d'aquest projecte que s'està gestant a Catalunya, Respon.cat amb diferents empreses. Mireu, empreses d'altres sectors que no són turístics, però trobes en empreses de sectors industrials, per exemple, que et diuen, quan nosaltres vam començar a internacionalitzar-nos i sortíem, anàvem per Alemanya, per França, per Itàlia, una pime de 80 treballadors, inicialment era una empresa petita, espanyola, quan deies, no, són catalans, aquest factor encara avui vol dir, així darrere d'aquesta empresa deu haver-hi qualitat, seriositat, feina ben feta. Això encara funciona avui dia. Ens ve del passat, és un llegat que encara hem sabut conservar, però ens ve del passat. Aquest empresari em deia, hem de tenir la capacitat de gestionar els atributs que defineixen l'empresa catalana i la marca de país, que ja no només és la qualitat i la feina ben feta, perquè això cada vegada més ho fa tothom. I aquí està molt bé que tinguem aquest atribut i que el sapiguem posar en valor, però això no marca el futur. Quins són els atributs que hem de crear? Sostenibilitat, sí, però sostenibilitat en el sentit ambiental hi ha molts que ho fan millor que nosaltres, països nòrdics, Alemanya, etc. El tema de la responsabilitat com un valor de país, que a més lliga molt amb la manera de ser dels catalans, pot ser un actiu que sapiguem treballar, pot ser un atribut de país. Això en molts sectors ho estem treballant. En el cas del turisme lliga perfectament, perquè el turisme el que busca, i totes les declaracions del món ho diuen, tot i que ens costi concretar-ho, és autenticitat. Quan diem hem de buscar un target que realment aporti un valor, a vegades compte perquè només estem parlant en el valor econòmic, també que aporti un valor perquè vingui aquí a conèixer la cultura, perquè vingui a conèixer el país, i segurament aquest tipus de turisme ja aportarà més riquesa econòmica, però no pensem només en clau d'aquell turista més ric, sinó aquell potser que és més culte, aquell que respectarà més el país que ve a visitar i que segurament també serà aquell que aportarà més diners. Recordo també això, un d'aquests hotels que ens comentava, diu, mira, som un hotel de 5 estrelles, aquí ens ve gent que ho tenen claríssimament identificat, ens venen russos, el rus que ve perquè és de 5 estrelles, i ve perquè és un hotel allò peculiar i ve pel luxe. Quan es ve el japonès, no ve pel luxe, ve senzillament perquè ha triat, ha agafat la bola del món, ha començat a girar i ha triat aquell lloc, i té molt clar on ve. I ve aquí i ens comença a explicar de les veritats de vi, de raïm, i fins i tot sap el nom d'alguna muntanya. És sorprenent. Per tant, saben identificar clarament aquesta diferència. Sapiguem, per tant, què volem. Si volem un tipus de turisme, evidentment, hi ha turismes que ja els descartem, queda clar, però dintre d'aquest turisme que volem objectivar, busquem un turisme de qualitat, no simplifiquem només amb el tema econòmic, no simplifiquem únicament, per tant, en el tema dels beneficis. I una última reflexió, perquè crec que ja estic en el termini del temps, també una mica induïda per qüestions que abans deien, quan es deia tenim actius que no es poden deslocalitzar, la Sagrada Família no ens la podem emportar, o no se la poden emportar, i per tant és la gran base el fet aquest d'aquí. Efectivament, però sobretot allò que és important és que tots aquests monuments, a banda de que són pedra i per tant tenen un element tangible, hi ha tot un element que és sumament intangible, que és el que fa que la gent vingui, perquè si no, finalment també poden mirar, mireu, aquestes imatges de la Sagrada Família per dintre són fantàstiques, quasi que el pots mirar i no cal ni que et desplacis per l'hemisferi per venir, no? Perquè cada vegada més amb la virtualització es podrà fer. Allò que hem de construir és una gestió dels actius intangibles. Què és el que farà que la gent vingui? Deia abans, no n'hi ha prou amb la qualitat l'ha de tenir tothom, no n'hi ha prou amb la sostenibilitat, cada vegada més serà un element que serà absolutament necessari. Mirem com incorporem la gestió dels valors, la gestió del compromís, la gestió de la responsabilitat. Aquí és on podem trobar una diferenciació i que a més unifiqui els diferents sectors. Una anècdota, quan parlem d'intangibles, mireu, jo quan era petit, la meva mare em feia espigalls. Els espigalls és una verdura típica de Vilanova i la Geltrú. I quan jo entrava a casa i deia, ostres, quina pudor que fa la casa, avui fa espigalls, ma mare no ho suporto. I avui dia mengem espigalls, i clar, com que s'ha convertit en allò menjar del territori, que només n'hi ha a Vilanova, no n'hi ha enlloc més, típic, no? I avui dia quan me'ls menjo m'agraden, no? Perquè avui dia el que menjo no són aquells espigalls que era una verdura. Avui quan els menjo estic menjant un intangible. La gràcia és saber convertir aquests elements materials, que molts no es poden deslocalitzar, en intangibles. Necessitem empreses que sàpiguen gestionar actius intangibles. No ens conformem amb els tangibles que tenim, si tenim el Pirineu, si tenim la platja, si tenim la Sagrada Família. I per gestionar intangibles necessitem una empresa que sigui sensible, que sigui capaç d'entendre què vol dir gestionar intangibles. I aquest tipus d'empresa, que és una empresa culturalment més evolucionada, sigui gran o petita, acostuma a coincidir en l'empresa que gestiona la responsabilitat social. Perquè la responsabilitat social ha nascut en aquests últims anys de manera absolutament
vinculada estretament en el que és la gestió dels intangibles. Una empresa que vol gestionar la seva marca, la seva reputació, el seu talent, la seva cultura interna, la seva estratègia, la seva capacitat de crear valor, la seva capacitat d'innovar. Estem parlant d'això d'aquí. Gràcies. Moltes gràcies. Ara iniciarem. Gràcies primer per les tres ponències que són molt enriquidores. Ara parlarà el senyor Miquel Subirà. Sí, perdó. Volia saludar a les persones que ho hem comentat molt de passada abans, poden estar veient-nos per streaming, és a dir, això es grava, i no sols es grava en posterioritat, sinó també en aquests mateixos moments. Volia saludar-les. Començarem, com diu molt bé en Salvador Gómez, la part de col·loqui. Les que ens vegin des de casa seva o des d'on sigui no podran participar, però sí que sàpiguen, tant vostès com ells, que també podem facilitar aquell qui ens ho demani un CD perquè puguin tenir aquest record, podríem dir, des d'un punt de vista no tan intangible com és el veure-ho des de lluny, sinó que ho puguin veure des de la seva pròpia voluntat de trossos o de continguts. Aquest punt és el que volia en aquest moment donar-los com a referència. A continuació s'inicia el debat. El que vulgui fer alguna pregunta podrà, mira, le demanaran tindràs i demano que s'identifique la persona que pregunta. Bona tarda, moltes gràcies. La veritat és que m'he quedat impressionada perquè les exposicions han sigut molt clarificadores. La del port és una cosa que dius, és que si ho veig està clarament definit el que pot arribar a ser. Però a mi m'ha agradat molt, pel que a mi em toca, és la directora Marianne, que ha nombrat una paraula que jo em feia molta il·lusió sentir, que és l'oleoturisme. Jo soc de la comarca de les Garrigues, de Lleida, on hi ha el millor oli, amb l'oliva arbequina, i crec que la paraula dels italians ens ha dolgut tota la vida de que vinguin a buscar el nostre oli per millorar la qualitat de l'oli seu. I això ens ha dolgut sempre, sempre. Per tant, aquest projecte que tenen d'oleoturisme, jo no me n'havia enterat i soc de la terra. És que no s'ha presentat encara, Sí, però no s'ha presentat, és que potser ni s'ha parlat. Pot ser. Jo no, vull dir, que m'ha agradat molt sentir-ho i era una de les qüestions que a mi m'agradaria saber on es poden dirigir els que fabriquem l'oli per poder entrar en aquest món de l'oleoturisme, que no solament és l'oleo, és l'oleo i ecològic, perquè els pagesos que treballen l'oleo ecològic estan amenaçats sempre de que no poden posar res perquè tenen la certificació de l'ecològica, però esclar, els hi costa molt poder mantindre aquesta qualitat. Si després això no es pot donar un valor afegit, que vol dir que no hi ha pesticides, no hi ha tractaments de res, les olives tal com es baixen, es premsen, després hi ha el tema de la premsa, a la no filtració perquè no es canvien les temperatures i sigui l'oli meravellós. Llavors dius, això com ho podríem fer perquè realment el valor afegit que se li dona, ja sigui amb la visita o amb l'oleoturisme, com amb la qualitat del producte. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vostè. A veure, nosaltres és oleoturisme i és enoturisme, és a dir, nosaltres no venem productes. Nosaltres el que venem és el producte associat a una experiència turística. I això què vol dir? Que nosaltres, aquest estudi es presentarà, jo crec que és el mes de març, crec que avui m'han donat la data, i aniré jo expressament, perquè ho farem a Lleida, no sé exactament on, però es publicarà, i si no, després em deixa una tarja i jo li avisaré concretament. Però el que passa és que ha tingut molt poca difusió encara l'estudi perquè hi ha molt poca estructura preparada. Tenim molts pocs molins que estiguin preparats, realment preparats. O sigui, sabem la potencialitat que tenim, però això a vegades ens passa amb l'enoturisme, sí que és un altre recorregut, etc. i tal, però no es pensi. Molta gent, quan ha vist que nosaltres ens hem ficat amb el tema de l'enoturisme, que estem promocionant, etc. i tal, s'han posat les piles i han pensat, jo de meu celler puc fer quelcom més que produir, puc donar una experiència turística, puc, etc. I això també passarà amb el tema de l'oli. El que nosaltres hem vist és que hi ha una potencialitat al voltant de tot aquest producte
i que nosaltres el que tenim que fer és estimular, ajudar a crear experiències a través dels molins, de tot el procés, explicar-ho, que la gent pugui conèixer com es fa i després un tast d'olis, un dinar, un combinar oleoturisme i enoturisme. O sigui, té molt recorregut, però clar, és molt normal que no s'hagi enterat perquè realment ho hem fet amb una consultoria, però és que les estructures que hem trobat al territori són molt baixes, sí. Però després si em deixa, si té una tercera o el telèfon, jo li deixo el meu i així jo li avisaré. Moltes gràcies. Si em permet un exemple, i molt ràpid, ja que és de les Garrigues, el mes passat vam fer una fitxa de bones pràctiques d'una empresa de les Garrigues, Oleum Flumen, sobre tema d'oleoturisme, amb el suport més del Departament d'Empresa i Ocupació, que primer és una empresa de 4 persones i que treballen el tema aquest d'aquí. És l'empresa que ha fet l'estudi. Aquesta. Bones tardes. Escolta, o sigui, jo no parlo massa bé el català, si puc parlo el tortosí o parlo el castellà. Amb tota llibertat, l'idioma que se senti més còmode. Amb l'idioma que se senti més còmode. Yo soy Carmen Díaz, que en el fondo en turismo estoy dedicada, pero porque he tenido organización de azafatas y que hemos estado en congresos, actos sociales, deportivos, culturales, de todo, desde hace 40 años. Y entonces, pues aparte de esto, en la empresa familiar estamos muy metidos en todo lo que sea turismo, en todo lo que sea grandes productos agrícolas. Por eso yo ya había oído hablar del oliturismo, he oído hablar del enoturismo, pero justamente el año pasado, volviendo de Estambul, en el aeropuerto, en el avión, coincidí con una persona al lado que venía a un congreso de avellanos en Reus. Entonces también decía que era el que se estaba poniendo en marcha la parte de avellanos en Reus. Sí, entonces nosotros tenemos arrozales en el Delta. Y entonces yo digo, bueno, pues ojalá hubiera también un producto arrozales en España, que también, y en el Delta, que es muy propenso a arrozales. Yo no sé si esto también podría interesar. Me gustaría hablar contigo para ver si se podría interesar, sí, porque la gente lo que busca son experiencias muy particulares y muy nuevas, etcétera. Lo que es la capacidad de poder, porque esto parece que crear un producto, esto cuesta una barbaridad. O sea, con el tema del enoturismo que está desarrollado llevamos 3 años. Sí. Porque lo que digo yo es que es muy importante que el recurso lo tenemos, pero que hemos de hacer el producto, y el producto es muy complicado hacerlo. Porque se tiene que preparar para un segmento. Pero bueno, yo creo que todo lo que define nuestra autenticidad como territorio es un atractivo que además hoy tiene una demanda. Porque la gente busca lo local, busca lo auténtico, busca lo diferencial, busca lo singular, con lo cual... Bueno, y nos han preguntado, porque tenemos turismo rural y turismo de todas cosas, que nos han pedido muchísimo todo esto, lo que decías, Cañelles, que decías tú, todo este valor añadido de sensibilidades. Porque todo con la cosa del dinero, se han perdido los valores y las sensibilidades. Y la gente vuelve a encontrarse en familia, a poder estar en la familia con los patos al lado o con las bicicletas, que no sea todo lo que sea lo caro. Y quería preguntar, aparte, que en el Delta se nos han negado completamente los campos de golf. Han dicho que en Cataluña no se pueden hacer más campos de golf. Y yo creo que campos de golf no sabía muy bien por qué, no sé hasta qué punto ustedes están más o menos relacionados con ese tema o no. Pero que se han prohibido más campos de golf en Cataluña. Y allá había proyectos de campos de golf en el Delta y los han negado. Y creo que son cosas que no sé dónde, pero ya lo miraría en otro caso. Yo no tengo constancia, que lo que no quiere decir, porque yo solo llevo 3 años y pico, igual este es un tema anterior, de antes, pero no tengo constancia que haya un veto específico, que se haya vetado específicamente la no creación de campos de golf, pero lo averiguaré. La verdad es que no tengo una constancia concreta. Pues agradeceré porque la verdad, y muchísimas gracias a todos, porque la verdad ha sido muy emocionante y muy constructivo todo. Muchísimas gracias. Hola, bona nit, soc Josep Lluís Pedragosa, de la Universitat Politècnica de Catalunya. Volia saber si és complex el poder ficar dintre d'un projecte turístic l'organització de congressos. O sigui, el fet que la universitat, el col·legi, estem fent jornades, congressos d'interès, dintre d'una estratègia com això, si
és una utopia intentar lligar un projecte turístic de creuers lligant una sèrie de ciutats que podien tenir interès en un tema científic, una visita al sincrotró, per exemple, que és una instal·lació única que tenim aquí a Catalunya, com podia ser un congrés de seguretat viària, que és la meva especialitat, i que pot haver interès. Al mes de maig n'hi ha 2 seguits, una a Barcelona, que organitza el Servei Català de Trànsit, i una altra que es fa a Saragossa. Ens hem posat d'acord perquè siguin les dues lligades, i venen molta gent d'Iberoamèrica, però des de la vessant mediterrània sabem que el Nord-Àfrica tindria molt d'interès també en venir, i ens va passar pel cap com ho podíem fer, i algú va comentar teníem que parlar amb autoritat portuària a veure si el fet de lligar aspectes d'aquests científics, de congressos, jornades tècniques, pot ser complicat, o més val fer fer-ho a internet, que és el que fem sempre, la plataforma amb les web, expliques el que hi ha i s'apunta qui s'apunta, i que espavilin amb el seu sistema. Dic, no sé si és complexa o si entra dintre dels vostres càlculs. Aquesta per un costat. Per un altre, soc vicepresident d'un club de frontón que volem obrir a les Rambles el frontón principal Palacio dintre del teatre principal Palace. I perdoneu que canvi, però és que ja aprofito. Depèn l'obertura del frontó que hi ha a l'edifici del principal Palace, que està tancat fa 20 anys, amb un esport minoritari que l'estem aguantant com podem, 50 o 100 socis que juguem a sexta punta, i se'ns presenta la possibilitat de ficar l'apertura d'aquest frontón amb els jugadors que tenim per fer partits d'exhibició dintre dels recorreguts dels que arriben amb creuer, perquè vegin com es juga aquest frontón, aquest esport diguéssim minoritari, però que és espectacular i que a més gaudeix d'unió de poble País Basc amb Catalunya, anima el districte del Raval, tot el que té altres aspectes d'interès social, però a la vegada podem obrir un frontón que podria tenir autofinanciació si es lligués al turisme, diguéssim, divendres nit i dissabtes nit, partits de frontón d'exhibició perquè vegin com es juga això, sense apostes, res. Tindria cabuda una cosa d'aquesta dintre dels operadors de turisme? Perdó la diversitat de la pregunta, però és que és una ocasió molt important tenir aquí els experts. Gràcies per la pregunta. A veure, jo el del frontó, si és per les nits, malament, perquè bàsicament els vaixells arriben pel matí i se'n van per la nit, o sigui, llavors tenen unes hores de visita a la ciutat i per la nit a vegades ens passa amb teatres o que diuen, escolta, i per què no podem en aquesta funció i tal? Doncs hi ha uns molt concrets que venen a aquella, però bueno, vull dir, si realment es pot a veure, nosaltres som partidaris, nosaltres i evidentment la ciutat, de quan més possibilitats se'ls dona als creueristes molt millor, perquè és tota la riquesa, de fet no s'ha de concentrar només a l'escala de família, i estem treballant molt amb l'Ajuntament de Barcelona perquè no sigui així i es distribueixi per tota la ciutat, per la qual no és un no, el que passa que sí que s'ha de treballar. Es pot treballar molt, a veure, hi ha unes empreses que al final en són 4 comptades, que són les que gestionen les excursions dels creueristes que estan aquí. El que puc fer és posar-li en contacte amb aquestes empreses i treballar amb elles, dir, escolta, com es podria fer una cosa ad hoc pels creueristes, ja sigui en quant a horari, ja sigui en quant a format, etc. L'altra cosa que se'm pot acudir és, a veure, jo no sé si necessita més gent que vagi a jugar al frontón, però els tripulants són molts. Hi ha els tripulants, a vegades en la ciutat, només pensem en els creueristes, però hem de pensar que el 30% dels tripulants que hi ha en un vaixell tenen el dia lliure, o sigui, només el 70% es queda, el 70% es queda en el vaixell per donar servei als creueristes que es queden i seguir fent la seva feina, però el 30% té el dia lliure a la ciutat. A part de ser prescriptors, aquests tripulants, perquè potser estàs sopant al restaurant i aquí li preguntes quan estàs a punt d'arribar a una ciutat, escolta, què coneix aquesta ciutat, què fer? I el tripulant mateix és el que et pot aconsellar. A part d'això, se m'acut, el que passa que no sé, ara estic fent allò pensant a mal, un tema de donar-los també, oferir alguna companyia de creuers, escolta, i si organitzem un torneig de tripulants aquí durant una de les estades? No ho sé, se m'acut com una idea així, perquè s'han organitzat partits de futbol entre companyies de creuers,
amb tripulants, aleshores, no ho sé, també podria ser una altra via. En quant al tema del congrés específic, a veure, una cosa bona dels creuers és que sabem qui ve amb molta antelació i el dia que ve i els horaris. Passa que el públic tan específic sapiguent, sí, exacte, no ho sé, però de totes maneres també la via de donar difusió a això és a través d'aquelles empreses que puc donar, exacte, perfectament, tot el gust. Gràcies. Hi ha una altra pregunta? Bé, doncs, bé. Sí, gràcies. Bueno, jo en aquests moments voldria destacar també, a part de l'agraïment en els presents, a part de l'agraïment en les intervencions que han sigut especialment punyents, nosaltres a l'acabar aquest tipus de reunió amb persones especialitzades, interessades per temes també molt focalitzats, en aquest cas en el turisme per exemple, doncs oferim, si hi ha la voluntat, doncs ens posem a la disposició dels presents i també de la taula com a col·legi i com en aquest cas la nostra comissió d'enginyers de les administracions públiques, si es vol constituir un grup de treball que podríem dir amb llibertat, amb el que en podríem dir aportacions més o menys especialitzades, més o menys interessades, més o menys amb voluntat també de negoci o de perspectives de futur, més o menys d'emprenedoria, etc., o de valoració de les possibilitats d'emprenedoria. En aquesta casa hi ha altres comissions, com la Comissió de Gestió Empresarial, etc., Comissió de Logística, etc., que poden també formar part i contribuir en aquests grups de treball. Naturalment, a través de Salvador Gómez i jo mateix, etc., doncs estem a la seva disposició ara mateix si ens deixen targetes o si després ens escriuen. La manera de trobar-nos és fàcil i ho hem pogut fer a través del sistema més o menys automàtic que tenim aquí a la casa. En qualsevol cas ens posem a disposició per això. I no solament això, també ens agrada poder-los dir que en aquesta casa, que en fi l'oferim com a espai de trobada, també tenim uns serveis de tipus investigació informativa i del que nosaltres en diem infocentres, que permeten donar tota classe de satisfacció a qualsevol pregunta especialitzada. Aquest és el nostre valor diferencial, això és la nostra aportació, podríem dir, tècnica, que tenim referències de que el nostre infocentre doncs, és un dels millors d'Espanya, precisament per tot allò que tingui a veure amb informació tècnica. Tècnica en la que tots els nostres ponents avui, des de la directora general amb la planificació i el treball extraordinàriament rigorós tècnic de la planificació del turisme a Catalunya, la meva companya de taula Carla Salvador, des del punt de vista del Port de Barcelona, una infraestructura de continguts tecnològics, etc., el meu company Josep Maria Canyelles, també amb un amplíssim ventall de qüestions lligades a la gestió, podríem dir de lo més ample possible, que tu l'has definit i l'has enquadrat d'una manera molt concreta, doncs ens oferim, si vostès se'ls ha acudit en algun moment la persona que estava al costat de vostè que ha intervingut sobre el tema de l'oli, aquí s'ha dit no solament la qüestió del oleoturisme i també s'ha lligat en el que són circuits i s'ha lligat allò que es pot fer a cada un de les fites del circuit del oleoturisme, no? De manera que allà es poden haver-hi necessitats de coneixements tècnics sobretot el que en aquesta casa tenim també com a diferencial, no? Les instruccions tècniques i totes les normatives tècniques d'obligat compliment. No parlem ara en aquest entorn que l'àmbit agroalimentari, etc., incideix també, i la reglamentació que hi ha amb això és extraordinàriament rica i numerosa, no voldria introduir-ho més, no? Però que evidentment tot allò que sigui necessitats d'informació tècnica, en aquesta casa estem en disposició de poder-la oferir a qui la necessiti i només ens ho han de dir i establir els mecanismes de comunicació adequada en l'òrgan que tenim especialitzat.
Dit això, i si no hi ha més preguntes, novament l'agraïment a la taula. Directora, moltíssimes gràcies d'estar aquí i de posar-nos al dia de tot el que és l'acció de la Generalitat de Catalunya, en la que nosaltres com a comissió d'enginyers de les administracions públiques ens agrada poder tenir membres de l'administració amb nosaltres, perquè nosaltres també formem part i com els càrrecs de l'administració servim, com hem dit d'entrada i en les primeres paraules, servim a la ciutadania i servim a totes aquelles persones com vostès i amb l'interès de vostès a que en aquest cas i en aquesta sessió d'avui el turisme a Catalunya sigui motor d'activitat. Moltes gràcies doncs a la taula, moltes gràcies a tots vostès. Grups de treball, si se'n constitueixen, gràcies també Josep Lluís per la teva aportació amb dues qüestions que es poden treballar verdaderament. Moltes gràcies doncs i fins a la propera, que estan vostès a la seva casa. Molt bona tarda. No hi ha manera bona per jugar a la